El català ja ha arribat a 300 videojocs. Consulta el catàleg. Els jugadors celebren la fita però la veuen insuficient i demanen a les institucions que s'involucrin més. Per exemple, alguns exemples. Anura, que és una aventura de plataformes protagonitzada per una granota anomenada Don Rano en castellà, salta d'una plataforma a una altra o agafa unes bombolles per saltar també millor, no sé. No sé si en català és en Garnoto o Jordi Garnoto, crec que a part de l'idioma s'hauria de poder personalitzar també la dinàmica, o sigui, el presumpte Jordi Garnoto hauria d'anar saltant d'andana a andana en una macroestació de Rodalies fins a estar de sort i agafar un tren, amb l'opció de crear unes bombolles de tanquimacín per no matar cap altre usuari i ficar-se dins cada cop que el tren ve tard i tranquil·litzar-se, no? Hi ha un altre joc que es diu Candy Rangers, un acolorit joc de trets que requereix bona punteria, que controles 4 personatges alhora, cada ranger dispara en una direcció diferent, jo què sé, i l'objectiu és combinar-los perquè has d'eliminar enemics segons la seva posició, no? Els personatges es diuen Candy, Mint, Lemon i Plum, en la versió original, i en català no sé si mantenen els noms, però jo proposaria una inclusiva llista optativa. Per exemple, si els vols tots nens, doncs els hi podries dir, jo què sé, Aniol, José, Hassan o Emiliano, i si els vols nenes, doncs Núria, Begoña, Yasmina o Antonella, no? L'acció podria estar ambientada amb anar tirant els dolents tàpers amb botifarres infectades de pesta porcina fins a alliberar en Patufet, presoner de la dragona de Santa Jordina. Com ho veus, no? Està bé, no? I falta un videojoc natiu que jo proposo, que es diria, per exemple, Fuel Strike, que va de conduir camions de repartiment de gasoil Rovira esquivant un trànsit frenètic i antisistemes que paren amb iPhone 23, entre ells, i tiren porros encesos fets amb tabac Winston per fer explotar els camions.